Diuen que estic obsessionat per la filosofia, però el que de veritat m'agrada és la història. Perquè conèixer la història ens permet entendre molt millor el món on vivim. I aquí a Sant Cugat en tenim molta d'història, i molt poderosa. El monestir de Sant Cugat té més de 1000 anys. Imagineu-vos, a l'edat mitjana, els monjos passejant, resant i també segur fent política en aquest magnífic claustre. Sabeu allò de si les pedres parlessin? Doncs aquí no cal que ho diguem en condicional, perquè aquí les pedres parlen. Aquest capitell, per exemple, advertia els monjos de la importància de la castedat i del perill de les temptacions, representades aquí per aquestes atractives sirenes. Aquests capitells eren, de fet, com les sèries de televisió que fem ara. Per exemple, aquest personatge d'aquí podia ser el meu alter ego de fa 800 anys, però amb hàbit i cogulla incorporats. En aquests capitells s'explicaven oficis, costums o històries bíbliques, capítol per capítol, i si te'n perdies algun, sempre podies rebobinar fins al capítol anterior. El fabulós claustre del monestir de Sant Cugat té una particularitat única, i és que el seu autor es va fer un autorretrat i va signar l'obra. Mireu, aquesta és la imatge de l'escultor Arnau Cadell, que va construir aquest claustre per a la perpetuïtat. Doncs tenies raó, Arnau, tants segles després i la teva obra continua sent admirada. Tot aquest patrimoni és un regal de la història i gaudir-lo és tan fàcil com entrar al Museu de Sant Cugat. Per cert, no només el monestir forma part del museu. Des que he vist per aquí, també he descobert una altra joia. Veniu, veniu. Què me'n dieu d'aquesta meravella? És un celler modernista. El van construir a principis del segle passat. I està tot pensat i calculat al detall per a la producció de vi. Perquè, si no ho sabíeu, a Sant Cugat es fa vi des de l'època romana. I sabeu qui eren també uns grans viticultors? Els monjos del monestir. Ho veieu? La història està tota connectada, i no només pel vi.